Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura. L'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! La ruta d'avui ens portarà per cims i valls de postal en un bany de natura on coneixerem persones i animals únics en la seva espècie. Ens mourem pel Pallars. En aquest entorn de pel·lícula hi trobem la primera protagonista de la ruta. Us presento l'ovella Xisqueta. És una raça autòctona catalana que va estar a punt d'extingir-se, però ara es pot dir que està en bona salut gràcies als pastors, ramaders i artesans de l'Alt Pirineu. La seva llana és una matèria artesana de primer ordre. Serveix per fer estris, aïllant per la bioconstrucció, productes de la llar i roba. Ja veureu! Moltes de les artesanes que treballen la llana viuen en masies aïllades, com aquesta, però formen part d'una xarxa artesana. La Lina Ràtia és un dels nòduls d'aquesta xarxa. Treballo amb llana de petits projectes de la península. Faig peces grans des de mantes, amb les llanes més rústiques i més gruixudes, amb el telè. També faig peces d'estiu o d'hivern, de xals, bufandes i coses així més lleugeres. I amb la tricotosa doncs faig bufandes, bufs, mitenes, escalfadors. Treballar amb llana és una mica arrelar-te al principi d'una matèria i aquest procés, bueno, és fantàstic. És a dir, quan tu descobreixes l'inici i ets capaç de transformar-la, doncs, bueno, és un deleite. Si hi ha alguna cosa que defineix els productes que faig és la passió. Jo penso que quan una cosa surt del cor i la fas amb passió, doncs no sé com, no pot sortir gaire malament. La Lina aprofita el seu entorn al màxim. Tot el que utilitza surt d'aquest paisatge que l'envolta. Ella m'ha ajudat a canviar la meva mirada. Ja no hi veig només un lloc bonic, hi veig un lloc útil. Les plantes, els animals, el fred i el sol, tot serveix per oferir-nos productes de proximitat. Fins i tot les famoses pintures romàniques que hi ha a prop d'aquí, a la Vall de Boí, són una inspiració per als artesans. Les línies del Crist en Majestat de Sant Climent de Taüll es reprodueixen en alguns dels productes tèxtils de la zona. Seguim la ruta. Seguim el nostre bany de natura a Llavorsí, on us proposo l'activitat estrella de l'entorn. Voleu emoció? Voleu passar-vos-ho bé? Doncs cap a l'aigua! De ràfting al Pallars n'hi ha de mil tipus i per a tots els gustos. Les aigües braves de la Noguera Pallaresa us ofereixen velocitat, salts, capbussades i ensurts amb final feliç. Només heu de vigilar amb el mòbil, no volem que acabi a l'aigua. Aquest fantàstic riu també proveeix d'un dels productes gastronòmics estrella de la zona, les truites de riu. Si us atreviu, podeu provar de pescar-ne. A l'Escola de Pesca Noguera Pallaresa us ho posaran fàcil. Seguim! Ens enfilem cap a Araós, per la Vall Ferrera. Avui la cosa va de submergir-se en la natura, i ho farem en tots els sentits, fins i tot l'olfacte. L'Alt Pirineu és un entorn ideal pel cultiu d'herbes aromàtiques, per fer sabons, productes cosmètics i molt més. La Gemma us ho explicarà millor. Nosaltres tenim una hectàrea de cultiu on plantem les plantes i 5 hectàrees de recol·lecció silvestre, en les quals recol·lectem, sequem dintre del nostre secador de manera natural, desfullem sense utilitzar cap màquina i després envasem sempre també manualment. Tot dintre de l'agricultura regenerativa, que vol dir que nosaltres no llaurem la terra, no eliminem males herbes, per nosaltres totes són plantes, herbes que ens col·laboren i ens ajuden a poder seguir amb el procés. El fet d'estar desfullant, aixecar el cap, veure els colors, les olors aquestes que t'envaeixen,
que tu estàs fent algo super artesà amb les teves pròpies mans per poder donar al final el millor producte a una persona que sense tu saber-ho està prenent aquella infusió, és el millor regal de feina. Aquesta zona es coneix com la Vall Ferrera i no és per casualitat. Fa més de 2.000 anys que s'extreu ferro del bosc de Virós i el seu entorn. Us proposo una excursió per visitar les restes d'antigues mines i les carboneres escampades pel bosc. L'itinerari de la Costa de Maners és tot un tresor que us farà sentir com a exploradors. Aquesta ruta demana caminar, perdre's pels boscos i pels miradors naturals. Us podeu enfilar fins a l'estació d'esquí nòrdic de Virós, a 1.800 metres d'altitud. Ja ho veieu, hi ha mil maneres de gaudir de la natura al Pallars. Un cop cada 2 anys, la Vall Ferrera fa honor al seu passat esplendorós i reuneix el bo i el millor de l'artesania del ferro a Alins. Benvinguts a la Fira del Ferro. L'essència d'aquesta fira és que aquí, fa més de 2.000 anys, hi havia fonts de reducció de ferro fets pels romans. D'aquí ve l'origen del ferro de la Vall Ferrera, com el seu nom indica. I aprofitant aquesta avinentesa, vam començar a fer fa 10 anys la fira. Jo intento cridar els més veterans i els més joves. Faig com una tria entre els que els joves han d'aprendre de la gent gran que tenim aquí a Catalunya, que tenim grans forjadors de generacions. Jo mateix sóc la quarta generació de forjadors. Intercanviem idees, intercanviem maneres de treballar, intercanviem les eines que fem utilitzem, intercanviem els dibuixos, els dissenys, i això és la gràcia. Ens uneix només una cosa, picaferro. Abans de marxar de Lins, una proposta per als més valents. Si us va l'acció, podeu provar la Via Ferrada, una ruta d'escalada que té la gràcia que és per a tots els públics. Es pot fer la versió fàcil amb nens i la versió professional per als experts. L'última vegada, jo vaig triar la infantil. Canviem de vall, deixem enrere la Vall Ferrera i enfilem la Vall d'Àneu fins a Esterri d'Àneu. La vida en aquestes valls allunyades de tot era molt diferent del que podeu estar acostumats. Per això us recomano una visita a l'Ecomuseu, una casa museïtzada on descobrireu tots els detalls de la vida rural. Avui tindrem el millor guia imaginable, el Jordi, director del museu. L'Ecomuseu de les Valls d'Àneu és un projecte que s'inicia ara tot just fa 25 anys i que el que intenta és recuperar i difondre les formes de vida de l'Alt Pirineu i de les Valls d'Àneu. I en aquest sentit hem recuperat diferents elements patrimonials i un és aquesta casa, Casa Garcia, que ens explica les formes de vida de principis del segle XX i que també ens introdueix en un concepte molt interessant, que és la recuperació de l'artesania local, no? Tots aquests elements de fusta, de cistelleria, de ferro, i hem intentat també doncs, tornar-les a posar en valor. Per una banda, recuperar les antigues, però també amb una certa idea de creativitat. El Jordi ens ha volgut presentar un dels artesans fusters, que treballa la fusta d'avellaner per fer els famosos selers de pastor de la zona. Uns estris pràctics i bonics que s'han convertit en el producte artesanal estrella. Al final el que busques és recuperar una mica l'artesania popular. Els selers, majoritàriament els que faig principalment, és de pi. El pi normal, però aquest és d'olivera i m'agrada molt el boix. La fusta de boix és molt dura, costa molt de treballar, però per mi és addictiva. Abans de marxar, deixeu-me que us ensenyi al meu Instagram les 1.000 activitats que organitzen des de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu. Tallers, excursions, activitats infantils... Consulteu la seva web perquè no us les acabareu. I, és clar, no podeu marxar de les valls dels Pirineus sense haver vist una baixada de falles, que són patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Estan fetes artesanalment i cada poble té la seva, diferent de les altres. Hi ha alguna cosa de telúrica en veure els fallaires baixar amb la torxa encesa. No us ho perdeu per res del món! Amb les falles ens acomiadem del Pirineu i ens retrobem a la propera Ruta Artesana per Catalunya.